S'heu enterat? Encara no sabeu què passarà pròximament? Els coixos votaran com cabretes i els mus cridaran d'alegria. Això no pot ser cert. Estic al·lucinant. Els ulls del cec s'obriran i els sords s'escoltaran. He de comptar-ho. Durà la pau als homes. No hi haurà més guerres entre els pobles. Portarà la llibertat als captius. Mireu el que diuen. Conseller admirable. Heroi diví. Pare que no mor. Príncep de pau. Aleluya! Ja era hora, serà un esdeveniment històric. Ja no hi haurà temor i ens renovaran el seu amor. Una verge concebrà i donarà llum a un xiquet. Podrà ser possible? Què dirà el seu home? I la seva cosina? Un xiquet naixerà pel nen i guiarà el ramat amb autoritat. Que crac! Veurem què pensa la gent.